I com veieu aquí hi ha una... Pues al principi, vale. Quina és, la primera o la segona? La primera. Pau, la teva xera la nota. Aquí tenim una foto del pont penjat d'Amposta. I què passa per baix del pont penjat? Aquella aigua què és? Ho saps? A veure, Diana? Com se diu este riu, Diana? Mariona? No, ara no sé. Sí, l'Ebre, no? L'Ebre, el riu Ebre, sí? Vale. On està situat Amposta? Amposta està situat al nord-est del Montsià. Aquí tenim una foto que Amposta està situada al nord-est. Quins pobles té al costat, Partos? A l'est té Sant Joan... Jaume? Sant Jaume. A l'oest hi ha... Freginals. I al sud teníem... Va, ja ha sortit. Este poble ja ha sortit. El que té al sud ja ha sortit, ja l'han fet. Sant Carles... de la capital. Bé, molt bé. No té d'habitants.